Quan una persona pateix una situació estressant que és excepcional, hi ha una altra probabilitat que pugui derivar en un trastorn per estrès agut. Podrien ser exemples d'aquestes situacions un atracament amb o sense violència, un accident de circulació o una violació o abusos sexuals. Seria també el cas de persones que han viscut les conseqüències de desastres naturals, com terratrèmols o inundacions, de guerres o de terrorisme. Altres situacions que poden derivar en un trastorn d'estrès agut són els canvis sobtats per la pèrdua d'un familiar o quan hi ha un diagnòstic d'una malaltia que pot ser mortal. En tots els casos, hi ha una amenaça de la integritat física de la persona o de les persones properes o familiars. El trastorn per estrès agut està emmarcat dins del trastorn d'ansietat. És transitori, però pot arribar a ser força greu. Els principals símptomes són l'embotament, el desinterès o la desrealització. Les persones que pateixin aquest trastorn se senten aïllats, desconnectats de l'entorn, com si visquessin en una pel·lícula o en un somni. També se senten emocionalment desconnectades de les persones que els importen, com si estiguessin separats per una paret de vidre. L'entorn els pot semblar distorsionat, borrós, sense colors, poden tenir també amnèsia dissociativa, insomni, irritabilitat, pateixen d'ensurts i eviten estímuls que els puguin recordar el trauma que han viscut. En alguns casos es pot produir una reexperimentació del traumatisme en forma de somnis i imatges. Els símptomes del trastorn es presenten d'una manera immediata a la causa del trauma, en un termini que està a l'entorn d'un mes. Pel que fa als tractaments, es combinen la farmacologia amb sedants i ansiolítics en una atenció psicològica. És important que hi hagi una intervenció immediata que permeti l'elaboració de l'experiència traumàtica, ja sigui a través de teràpia grupal o individual. En els dos casos es tracta d'afavorir la descàrrega d'afectes i imatges vinculades al trauma, per poder treballar també el sentiment de culpabilitat que en moltes ocasions s'experimenta després de viure una situació traumàtica.